La idea era fer una gran trobada de campaners del nostre bisbat. Us presento a la gent d'Esparreguera. Aviam, en principi és de la diòcesi de Sant Feliu, però com que nosaltres hem participat a les trobades de campaners, els hem convidat també gent que no són del nostre bisbat. És la primera que venim nosaltres, que ens han convidat. Aquí suposo que farem un repic de campanes per variar, ja que som campaners, i després farem un bon dinar i un col·loqui. És un llegat dels pobles, això dels campaners. Si podem, farem el toc de festa gran, el nostre festa gran. Teníem infestat de colomina d'aquesta i ara, doncs, bueno, van ficar reixes a tot arreu. Les de les campanes es poden treure per poder tocar les campanes, si no, no voltarien. Però clar, els coloms no hi entren. És la més antiga que tenim, que de fet és una joia perquè sona molt bé i per 90 anys no la podem restaurar, no és un bé d'interès de la Generalitat, però bé. I aquestes dues són dos escallots, la Llorença i l'Estela Maris, que els van fer després de la guerra, l'any 42, em sembla, o 46. I bueno, són fatals. Bueno, feia que sona alguna bé, aquesta sona molt malament. I aquesta vam fer la rarímia, aquesta és una campana que, diguéssim, Sant Rarímia és el copatró de Sant Feliu, que és un miqueta mitològic perquè no va existir aquest sant. Però bueno, i la rarímia sempre la tocaven pel mal temps, i la gent se l'estimava, la gent volia que toqués la rarímia i no les altres, pel mal temps tocaven aquesta, i fins que funcionava, fantàstic. I ens vam proposar recuperar-la i per això vam tornar a posar. Escolta, agafa-la, Justet, perquè si ens sobre l'aprofitarem per... Vinga, un voluntari que llegui. Un voluntari alt. Podem lligar, és que això ho veureu, els que no ho heu fet mai. I saltant-se el batall, estiva la corda.